Noies i nois, que ha estat un plaer compartir curs amb vosaltres i aprendre junts. Que sigueu molt feliços en aquesta nova etapa i us trobarem molt a faltar. Un petó ben gran. Hola a tots i a totes. Ha estat un any diferent, difícil per a alguns. Quedeu-vos sempre amb la part positiva, que tingueu molta sort i no us oblidarem. Fins aviat. Bueno, hola a tots. Ha sigut una llàstima el final que hem tingut, però hem perdut molts moments, però que sapigueu que he guanyat tots un positiu imaginari dins de mi i no res, que tingueu tots molta sort. Vinga. Hola, nois. Dir-vos que la vida és una oportunitat, aprofiteu-la i fins aviat. Petons. Hola a tots. És una llàstima com ha acabat el curs, però de totes maneres sou una gran promoció i esperem tornar-vos a veure ben aviat. Que tingueu molta sort i ja sabeu que aquí ens teniu pel que sigui. D'acord? Fins aviat. Enhorabona a tots per aquest any, especialment a l'Héctor Toro per com ha treballat aquest any i que tingueu molta sort l'any que ve. Adéu. Hola, estimats alumnes. Res, que sí que dic el mateix que han dit tota la resta de companys, que ha estat una llàstima que no haguem pogut acabar el curs de manera natural i normal, l'hem acabat d'una manera diferent, però crec que també el recordarem tota la vida, perquè aquesta experiència crec que ens ha portat a ser o a aprendre coses noves. Només que recordeu que la il·lusió, les ganes, les teniu, les podeu utilitzar quan vulgueu i l'institut estarà obert per quan vulgueu tornar. Un petó a tots.